Ens trobem a l'aeroport de París, aquí, amb alguns aixadells, esperant el vol cap a les Illes Fèroe. Mira, fa 14 hores que estem esperant un avió que ens portarà a les Illes Fèroe. Tenim el mestre aquí ben nerviós i ara sembla que embarcarem. Anem a una illa que està plena de lleons, elefants, cabres, vaques, hi ha una mica de tot. Som un grupet de 5, molt ben parit, tots molt jovenets, i anem a aprendre a tirar fotos. Veu que portem un mestre que diu que en sap molt, i anem a tirar fotos. Mira, tots som aquí, vull dir que tots som, no hi ha ningú més. I a punt d'agafar l'avió. Som a l'aeroport de París, no ho he dit, Ja es veu la Torre Eiffel aquí darrere. I el que filma també hi és, que és en Xevi. La primera activitat aquí a les Fèroe és tallar pa, I aquí ens deixa triar a veure quants mil·límetres volem que sigui, Quan li cardem? Aviam, 14 mil·límetres, va. Fota-li canya. Xevi, vols dir que ho hem fet bé, això? Mare de Déu. Uita. Uita, molt parit. S'amaga, Uita, una meravella. La vida bona és 14 mil·límetres. La vida bona és 14 mil·límetres. Però el cafè com saps si és? És italiana. Mira, en Xevi ja està content amb el seu pa. Veia, aquest pa que és una merda, De fruita de unidor la que hi ha. Hi ha bastanta cosa per triar, Veieu. Hi ha bones pomes, plàtans. I els preus són bastant com allà. 8 corones daneses són 1 euro. 8 corones daneses són 1 euro. Aquesta hora no tens prou llum. Sí, es veu ja. Ja portem el cotxe ple de menjar i moltes aigues. Hem comprat aigues i cargols i jo què I sé. una cervesa per la Núria. Una cervesa de 2 graus, O per la Núria, en Xavi també diu que en vol, Tot era zero, tot era 0. Ai! Són estretes, les carreteres. Marcat el punt més baix del túnel està marcat, ja ho veureu, amb unes coses al sostre. Has vist com baixem aquí? Anem baixant. Estem a sota del mar, que ho sapigueu. Estem a sota el mar. I no ens fa por, que no? Una mica sí, diu la Pilar. Veus? Mireu, això és el punt més baix. Veieu el blau del sostre? Mira el blau. Oita. Això és el punt més baix. Veieu el blau del sostre i el verd, que és maco? Això et senyala i ara ja tornem a pujar. Ara ja tornem a sortir del mar. Ja remuntem. Ens hem ficat al mar sense banyador, Bueno, són les 10 de la nit. O del vespre, no sé què diuen aquí. Tot i tenim un dia tan tapat, encara és ben de dia. Són les 10. I bueno, veiem poblets. I tenim ganes d'arribar a la caseta. Espera la criada. Perquè hi ha molt núvol aquí ara. I allà el cel estava obert i aquí està ben tapat, mireu. De totes maneres, Ferran, ara amb el Google Maps, aquí, posta de sol que anirem a fer demà, està també aquí a 10 minuts de la casa i és un lloc supermaco. Ja veureu. Ara ja no plou una estona, En pàjaros, d'això? Pájaros. Litos. Bueno, estem arribant a la caseta, on hi passarem una setmana. Uiteu. Aquesta és la nostra casa.
I aquí tenim el mar, veieu? És ben maco aquí. Guaita quin xulo. Són les 12 de la nit, estem a la Josa, a les Illes Fèroe, i encara tenim una mica de sol. Aquesta és la vista que tenim. Sentiu el vent? El vent és fresquet, Demà matí començarem a visitar aquesta meravellosa illa, o illes. El de Vic. El primer esmorzar és un desastre, Uiteu. Uiteu quin fuet. Un fet de Vingagur-Vic. Tenim la llet una mica freda, però va bé, Vull entunyar mal peric com... El pernil. Bueno, comencem la primera cascada, que té un nom que ja me'n recordo, cascada de Fos, em sembla. Que Déu-n'hi-do, Uiteu. Guapa, Avui farem una foto ben xula amb sedositat. Bueno, ja veieu, hem enfilat una mica cap aquí dalt. A veure com... Ui, està molt enfangat. Uiteu. Estem acostant a la cascada. Això puja una mica, Aviam. Ui, que cauré. És guapa, I ells són allà baix, veieu? És molt maco aquí dalt. Aquí dalt n'hi ha més de cascades, però només veiem aquesta. El salt del molí. Ui, si ens carreguem els xais, Oh, sí, mira. cada xai diu que val 200 euros, si no el mates. Aquest vespre els fotrem estofats. Els fotrem i de l'hem estofat. Bueno, Aquest mestre només vol estofar. a la brasa. Rising of Kellingin. Poble més mac, amb tots els salts d'aigua per darrere. Però aquí hem de pujar a peu, Es veu que sí, Joan. De cop i volta m'he trobat a les Illes Fèroe. Aquí amb una colla de fotògrafs amb el grup d'en Jordi Cabanes. I ara acabem d'arribar a una platja. I allà al fons hi ha dues roques molt famoses d'aquí, que en diuen el gegant i la bruixa. Molt ben parit. Les Illes Fèroe. Uiteu. Tots aquí anar buscant fotos, anar buscant closques. Estem en un poble mariner fantàstic. Allà al fons tenim el gegant i la bruixa. Que ja us explicarem la llegenda. Xulo, I aquí estem aquí amb aquest poble tan maco. O s'ha de dir bonic? Pilar, és maco o és bonic, això? Molt preciós i molt de tot. Molt de tot, Una convenció d'ocells aquí davant que van... Aquí tenim ball de gavines. No és sal. Com unes petxinetes. Estan desintegrades. Bueno, ara entrarem aquí en una casa. A fer uns bafles i un no sé què. Ens fan descalçar. Oita, la Pila ja es descalça. Ens hem colat aquí en una casa. I oita, ens quedem aquí uns gofres a l'hora de... Pots agafar-me'ls? Això què és, esmorzar, dinar o què collons és, això? Una mica. Sí. Ui. Algú em passa la nata? Pilar, ja estem nerviosos, Uiteu, hem parat aquí per veure aquí un paisatge, uiteu, amb aquest revolt. I allà al final que és preciós.
Ara anem cap a la capital a dinar. Uiteu, hem arribat a Saxon, un dels paisatges més visitats de les Fèroe. Uiteu que xulo. La badia aquesta, amb les seves cascadetes, les seves casetes amb el sostre d'herba. Una passada. Ara ens cobraran una mica, no sabem quan exactament, per poder entrar a aquesta valla que tenim aquí baix. Visca el turisme! Uiteu, va! Anem tirant avall aquí a Saxon. Uiteu que és maco això. Ens anem fins al llac, al mig del xirimiri típic de les Illes Fèroe. És bestial això. Ens hi fotem una patinada. Ens ho passem bé, Hem menjat xussi i tot el dia a veure com plou. I aquí vigilant sempre que a cada racó pot sortir una inspectora d'Hisenda d'aquestes de les Fèroe amb un datàfon i et cobren a tot arreu, la mare que els ha matriculat. Hola! Oita, oita! Hola, titoles! Hola! Aquí, a qualsevol racó et surt una pagesa d'aquestes amb un datàfon. I et diu 300 corones daneses per una puta foto. Malparits. Aquí teniu una foto que és... Bestial. No sabia que ho diria. Uiteu, que maco això, uiteu. Amb les casetes de colors. Uiteu. Ja som a la part baixa de Saxon. Hem caminat un poc més de 2 hores. Som al llac, amb la cascada, impressionant. Molt bé. Uiteu, si anem cap allà, arribarem a l'església, a la mesquita de Manlleu. No us fa il·lusió? Som a la Quinta Punyeta, La Fèroe també està molt bé. El vídeo es podria titular Manlleu queda muy lejos. I per què dic Manlleu si n'hi ha 3 de Vic i 3 de Torelló? Perquè és al mig, ho veieu? Tot té la seva... Cabanes, queda bé la foto? Sí, home, queda molt bé. Imagineu-vos, 5 alumnes ensenyant al mestre a veure com es fan fotos i el puto va fent pràctiques, Estem aquí a la badia de Saxon, com que hi ha la marea baixa. Aprofitem per córrer, perquè la marea ens pujarà i ens afogarem. I en Carles Porta tindrà un altre cas per resoldre. Ara direu que collons fot aquest vell corrent aquí a la platja negra. Calla! Aquí anem. Calla! Ja fa estona que sentim un xai que crida. Aquí dalt. I aquí hi ha la mare que segur que el va buscar. Ara farem un sentiu. Uiteu, aquí hi ha una mare que ha vingut a rescatar el seu fill i la feina serà que el trobi perquè uiteu. El tenim? On el tenim? El tenim aquí, uiteu. Veieu com mou el cap? Veieu com mou el cap o no? Pobret i... Estic molt content i us vull felicitar perquè dels cops que he vingut a les Fèroe sou el primer grup que heu volgut arribar fins al final de l'excursió. Per tant, un aplaudiment per vosaltres! Fantàstic! Ens hem guanyat un extraordinari plat de salmó estofat. Si el que voleu és una màquina talla gespa, no cal. Compreu un trasto d'aquests, va a 220, i uiteu i sucar de tot. Ara aquest marge se l'ha menjat tot ell.
Ui, del puta. No compreu una màquina de tallar gespa, compreu un xai. Uiteu, última parada del dia, que fot un fred que pela. I aquí tenim la cascada que hem vist aquest matí. Uiteu que guapa. 450 metres d'alçada. Bueno, s'ha fet un silenci sepulcral perquè ara estem a punt de contemplar una de les meravelles arquitectòniques d'Europa i part de tot l'univers. De què es tracta, Pilar? Un túnel, no?, que va per sota l'aigua. El túnel ja l'estem fent. Ja l'hem fet, o ja L'estem fent. I trobarem una rotonda aquí sota. Aquí sota, aquí hi ha cartells que diu que tenim ràdio. És l'única rotonda d'un túnel que passa per sota el mar del món. Del món, in the world, In the wall, In the wall. The únic in the world. I ara estem a punt d'arribar a la rotonda. 500 metres. Ja som a la... I ara veureu una rotonda que hi ha un desviu i diuen, bueno, diuen no, hi ha unes càmeres que controlen que cada volta a la rotonda ens faran pagar, bueno, al canvi, 15 euros. I ara ja veieu això que està il·luminat. Que maco. Està il·luminat, és la rotonda. Aquests senyors d'allà al fons ens vigilen. Semblen persones. Perquè ho pugueu veure bé, farem una volta sencera. Una volta a la sencera, rotonda, perquè són vale. 15 euros. Són 15 euros, vale, 15 euros entre 6, endavant. Aquests senyors fan una cervesa. Sí. Fem una volta sencera. Estem fent la rotonda una volta, ja. Ja, 15 euros a tomar pel cul. Vinga, 15 euros. Ho tenim ja? Sí. Va, fem una altra volta. Oh, collons, són 15 euros, Oh, que no, que la pagui... Ferran, Ja la paga... pago jo. Ferran paga la segona ronda, va. Va, per 15 euros més. I ara, com que som tan xulos, algú paga la tercera ronda? Una altra que ja la pago jo. Vale, el Tanyà paga la tercera ronda. Vinga, 45 euros. Va parir. Uiteu, va parir. Uiteu, iaies. Ens mereixerem. Ja no en fem cap més, No, ara ja sortim, Perquè sortiu per no marejar-nos. Sí, ara ja m'estic marejant. Els de darrere ja paguen perquè sortim. Oi, aquests aquí són policies, deu dir aquells collons catalans que carden. Saben que són catalans. Xula, no? Molt ben parida, Sí. No me recordem. Uiteu, quin dia! Quina llum! Ens en anem a la Quinta Polla, al final d'Illes Fèroe. Perquè diem Fèroe i és accentuat, Comandant Belé. Fèroe. Diem Fèroe i no és Fèroe, és Faroe. Ja hi som a tocar els collons. Sí, perquè diem Fèroe i és Faro. Bueno, va, avui ens en anem al punt més lluny que anirem. Tenim una hora de cotxe, Però bueno, ja ara us anirem explicant. Uiteu, fem la primera parada. Uiteu, quines llums. Això és llum. Això és llum. Estem entrant en un túnel amb la música dels vigís. El túnel es diu Mike Begur. I un silenci sepulcral perquè és que tenim por. Tenim miedo. Teniu miedo? I ningú diu res. Home, tot el dia buscant la llum, doncs bé, fiquem en un túnel. Veus, Jordi, mira. Aquí, Què? veus? Ah, vale. Veus, el cotxe està aquí, ara entrarem al mar. Ara entrarem al mar, Mira, veus? Ara encara som al túnel d'Orís, encara. Encara som a Orís, però ara ja sortirem de la muntanya, veus? Ara sortim de la muntanya i ens quedem a dintre el mar. I ara entrem a dintre el mar. Ara ja estem a sota el I mar. a la part més baixa també està il·luminada? Sí. Sempre. Parem un moment perquè això serà una pallissa, aquest vídeo. Més baix. Vale, veieu com ho fan perquè es vegi el punt més baix del túnel i posen uns llums blaus. Ara estem a uns 200 metres, poder, Sí. a sota el mar. I
però ara no hi ha ni goteres, eh? És ben perillós. Ja tornem a pujar. Uiteu, és la primera vegada que venim a les Feroe, mira que hem vingut vegades. I que sí, Jordi? Hem vingut 4 vegades ja. Imagineu-vos, i el primer dia que es veu, uiteu, és espectacular. Mireu quina llum. Uiteu quina llum. Quina llum. No, és que és espectacular. Espectacular. És que m'estic pixant ja, Fa estona. Uiteu on hem arribat. Hem arribat a un lloc preciós. I uiteu, quin acantilat. No és un acantilado. Pot el camp d'aquí, Totanyà. Que cara d'aquest aquí al mig. Pobret, no ja m'agradaves, Va, Jordi. Hem arribat a l'hora de l'Àngelus. Ja toquen a missa. Uiteu que guapo. Ja no me'n recordo el nom del poble perquè és costa de dir. Guapíssim. Uiteu, després d'una hora de cotxe des del nostre campament base, som a Vidareidi, el punt més lluny que podem anar gairebé, amb la seva església i els seus penya-segats. Això és Feroe a tope. Encara ens queda una mica de neu. Pensem que estem a finals de maig ja. Som a Van de Mar. Uiteu. És guapo. I tots aquí tirant fotos. Fa bé, ho sentiu? Uiteu, aquí tenim granges de salmó, de salmons. Si fem un zoom veureu com salten. I allà baix de tot hi ha el barco menjadora, que des del barco hi ha uns tubs que connecten a cada una d'aquestes granges. Llavors és el salmó que ens van fotre ahir, que no n'hem menjat mai cap de tan bo. Són salmons criats aquí, allà no ens arriba aquesta qualitat. Són boníssims, espectaculars. I n'hi ha uns quants, ja n'hem vist uns quants aquí a les Illes Feroe. Seguim. A veure, estem fent els plans per demà i demà el jefe diu que ens hem de llevar d'hora, D'hora, cap a les 6 del matí. A les 6 del matí. Sí. I no hi ha dutxa. No, qui es vulgui dutxar s'ha de dutxar aquest vespre. O que es desperti a les 5. Això, que es vulgui dutxar, que es desperti a les 5. Ferran, no vols dutxar demà? En Ferran diu que no, no diu res. Jo dormo. Perdona, ara dormies? Sí. Hòstia puta, ja dormia. Ara ja no. Anem a dinar, Ara ja no. anem a dinar, tio. Ara ja no. Però faig el vermut de dormir. Núria, no hi ha dutxa demà, No, No hi ha dutxa. bueno, Mira que dutxem cada dia 2 cops, som nets, A veure, estem aquí en un poble, com es diu el poble, Jordi? Klaksvik. Klaksvik. A veure, com en dieu, Klaksvik? Klaksvik. Klaksvik. clacs, superfàcil. Ara sap tothom. Klaksvik. Klaksvik. Com som una cervesa? Uiteu com som una cervesa? Espectacular. Que passa que era buida la malparida. Som a Klaksvik esperant que ens obrin un fish and chips, que avui és diumenge, Sunday, el Sunday Open at 2 o'clock, I ens hem assentat aquí i tota aquesta colla han vingut aquí, avui tenia que ja es porten de tot. Uiteu, com que s'hem fotut cervesa i patates, què hem dit, Ferran? Tomar pel cul. Marxem. Marxem a un altre poble, va. Perquè aquí fins a les 2 no obren, no hi ha pas collons de menjar. Ni fish and chip, ni merda amb punyetes, res. Uiteu, una sopeta, una mica de tot, i això en diuen un fish and chips.
I fa cara de ser bo, eh? Sí. Fa cara de... Molt bo, molt bo. No era pas bo, ja m'ho he cardat tot. Hem dinat molt bé, però la pega és que guiteu, eh? Quan acabes de dinar, guiteu com et deixen el cotxe, eh? Quan acabes de dinar, guiteu, és normal que et deixin el cotxe sense rodes. Vol dir que ja ens podem afanyar, eh? Tanqueu la porta, que fa molt vent! Molt vent! Guiteu, ara em demanareu com és possible que un simple mòbil de 4.000 euros faci una cosa tan ben parida. Guiteu, ho veieu o no? Aquí dintre en Jordi diu que hi ha una merder de pintors amb unes cel·les, tots castigats, i les cel·les són els píxels, eh? I n'hi ha que pinten blau, n'hi ha que pinten verd, n'hi ha que pinten blanc, i això és bestial. I cágate lorito. Hola. Hola, pastanagues, què? Hola. Hello. Guiteu. Bé, tu. Carmelos de Suïssa, no els va bé? Hola, què? Guiteu. Hola, què? Quines fotos fot? Hola. Posa la xutxa. Què? Hosti, quin pedalàs que ha fotut. Tornem a arribar aquí al litoral. Guiteu, quina passada. Els colors que hi ha aquí. Guapíssim. Bueno, som a les altes, una de les zones més ventades de l'esfero, eh? I ara hauríem de veure, a veure que l'entès amb molins de vent ens explicarà per què les ales són tan estretes. Perquè no pesin, perquè esclar això, veient que fossin més grosses del que ja són, l'inèrcia que això arriba a agafar, aquests pals, bueno, està passant putes. Ara això volta a raó d'unes 45 voltes per minut, com un LP. Ah, no, l'LP era 33. No? Què opines tu, Ferran? No, l'LP de 45. Ah, era 45. Clar. Era el single. L'LP de 33. Era un single, eh? 33. Era un single, eh? L'LP petit. Bueno, és igual, som l'equip del Filo de l'Impossible, som aquí a l'Esfero, som aquí a l'Esfero tots a Goiteu, i no som més perquè no hem volgut. I bé, ens ho estem passant molt bé i a punt de tornar a menjar salmó. Ara, exacte. No? Què diu? Sí, no. En Jordi Cabanes, que ha vingut ja 500 vegades aquí. Sí, no. Demà passat tornarem a menjar salmó per sopar. Demà tornem a menjar salmó. I les dones, teniu ganes de tornar a menjar salmó? Sí, jo sí, moltes. Sí? Ui, sí, m'encanta. Moltes? Com que t'encanta? Maleta de moler. Sí, com ahir diu no em vas aquella. menjar gota. Que sí, que vaig menjar salmó. Va, tireu-los una foto amb aquells, tireu-los una foto. Ui, em surt foto per Però se l'he tirat Per veure quants n'hi ha que s'ho miren. Per veure quants n'hi ha que s'ho mira. Es veia una mica melodiós fins que no he trobat el Fem un saludo a les iaies que ens segueixen. Sí, home. Iaies! Som aquí a l'Esfero, que vagi bé, Ja, estic aquí. Sembla que no hem gravat res. Que tira una foto de no sé què. D'aquell home. Mireu quins paisatges. A tot arreu hi ha xais i xaies. I gent tirant fotos. Bon dia. Good morning. Good morning. Uiteu. Hem esmorzat i ara avui no sabem ben bé què passa. Hi ha hagut aquí una competició a veure qui es feia més ous. Tot Déu es fa la seva truita, perquè avui es veu que anem a una illa que només hi ha pedres i aire.
Pilar, que t'has fet el dinar? Sí. Tanyet, t'has fet el dinar? De casa jo me l'he menjat i tot, jo. Va, parir. Un model de portal. Això és un estrès de Déu, eh? El cuiner, que des de fa 3 hores que veig que és aquí que cuina, vull aquí tot ple d'ous. Núria, o Núria és allà que fuma. Vale, vaya a las escombrarías, pobre. Compre usted un teléfono Samsung y hoy le regalamos un cracker encima. De sésamo. Oiteu. Compre un telèfon i et regalem un cracker. Com un crac. Ah, Oiteu, good morning, Feroe. Avui anem a l'illa del sud. Anem a Sant Doi. A veure què tal. En marxa. Bueno, hem arribat a una església que ens diuen que té molta història. Gamli-Begur. Gamli-Begur. Ara us l'ensenyarem. Aquí tenim el cementiri. No hi ha gaires difunts. Va, cap a dintre. Ja. Entreu a dintre. Hòstia, jo pensava que la catedral era aquesta. Ah, la catedral és aquella. Hòstia. Oita la catedral. sí, allà estem de la furgoneta aquella. I vosaltres us demanareu, què va ser primer? L'ou o la gallina? La gallina. La gallina? Per què diria vostè que va ser la gallina primer? Per què? Per què? Hi ha d'haver una gallina que fes un ou. Que fes un ou, exacte. I si fos un ànec, en comptes de la gallina? Jo diria que primer va ser l'ànec. Això moltes cultures no ho sabien. Penseu que un ànec té moltes coses igual que una gallina. Resem? No, no resem. No resem perquè aquí no és un lloc per resar. Imagineu-vos, ara s'ha fet la llum. Penseu que si mirem en l'aire, a vegades diu que marxi la llum. La llum se'n va. Que torni la llum, que torni la llum. Llum, llum. Collons. Ara ha tornat. Veieu com ha tornat? És espectacular, això. La gallina, ni l'ou. L'ou ha desaparegut perquè l'hem fotut aquest dematí per esmorzar, una paella que hi hem cardat 200 ous. I avui només dinarem ous. Això és el que ens ha donat el de dalt per dinar avui, ous i Coca-Cola. És el millor. És el millor. Ara em ve al cap una altra cosa molt important, Què us emportaríeu? 3 begudes a una illa deserta. Home, Coca-Cola 0. Coca-Cola 0? Què més? Un bon vi. Un bon vi? I què més? Una gallina perquè faci ous. I una gallina perquè faci ous. Aquesta prèdica se'ns està anant a tomar pel sac. Bueno, fins aquí, senyors. Gràcies per la vostra atenció. Adéu, gràcies. Beneït. Oiteu, som a la catedral de no sé on. Som a la catedral de no sé on, amb unes vistes impressionants. Aquí hi ha unes noies que venen. Està ple de gent ara. A dintre, Està ple de gent. Un autobús ha vingut ara. Hola, senyors. Where do you come from? Veieu que xulo. Amb l'església al final, I veieu en primer pla. Som a dintre la catedral gòtica. I ara surt el mossèn. Aquí sempre tenim un debat.
molts diem que això és la costella d'una balena, la costella petrificada. Què en penseu? Jo penso el mateix, sí, té tota la pinta. Amb què et bases? Amb la forma. Perquè és molt polit de sota. I aquesta forma així d'arc. Però, Amb la Costella. costella d'una Però- balena o d'un dinosaure. amb què et bases? Em baso amb això. Cago en Déu, que es basa amb tot. Doncs sí, és un dels d'una balena, toma poco, ja està. Arribem aquí a una església fantàstica. Veieu que xulo. Veieu que xulo. Penseu que els morts no paren mai, eh? Sempre estan en moviment. Són ben parits, eh? Veieu aquí quin cementiri més xulo. El lloc és idíl·lic, eh? Ve davant del mar. Que el tenim aquí a les esquenes. Veieu? Bueno, hem dit que faríem un selfie i això és un desastre. Un selfie aquí, cara al sol, amb la cara així arrugada. On sou, on sou? Veieu, aquí hi ha l'església. Exacte. Ara, home. Ara. Ara. Un, dos i... No, que volia fer una foto. Podeu estar quiets? Podeu estar quiets? Un, dos i... Són les 11. No sabem a què toquen. A veure, quan una campana sona, diem que fa nang-nang. Nang, Això no fa nang-nang. Tampoc, cloc, cloc. tampoc. Tong. Per què diem que fa nang-nang? Això ho has dit tu, jo no ho dic mai. Unes campanes fan I les campanes clong, fan nang-nang. Clong, clong, Perquè depèn d'en quina... En quin idioma? No, amb quina nota està afinada. Això és un do. Afinades amb un do. Do, És do? do. Podia ser re, podia... Mi... Fem tot igual. Sol. Veus? Diu sol. Fa nang-nang. Fa nang-nang i s'ha acabat. Aviam, tenim el paisatge aquí darrere i tots tres a fer la foto aquí a la Pret. Perquè la Pilar els hi ha dit que allà dalt hi ha un collons de flor que ni la veiem. Veieu la flor? Amb el paisatge que hi ha aquí darrere, anar perdent aquí el temps amb la flor. I la Pilar aquí que se'n va cardar, que em sembla que serà fotut perquè les tens serà totes. Veieu, som al sud de la illa, que està més al sud de les que s'hi arriba normalment. Perquè allà al final encara n'hi tenim un altre. Aquí ja veieu els merenderos de salmó a tope, 50.000 salmons a cada rodona. I aquí el barco que els envia el menjar. Aviam, tenim el paisatge aquí darrere i tots tres a fer la foto aquí a la Pret. Perquè la Pilar els hi ha dit que allà dalt hi ha un collons de flor que ni la veiem. Veieu la flor? Amb el paisatge que hi ha aquí darrere, anar perdent aquí el temps amb la flor. I la Pilar aquí que se'n va cardar, que em sembla que serà fotut perquè les tens serà totes. Hem arribat al poble de Husavik. Ens està fent bastant vent. No el sentireu perquè portem molta tecnologia. Ja veieu com se'ls hi mouen els cabells, els pocs que ens queden. Estem fent una classe aquí, una classe de macro, aquí amb un vent de Déu. Però ara això no et val per fer, per exemple... Bueno, aquí tenim un batiscafo antic i aquí tenim una platja de sorra blanca
que ara potser ens hi costarem una mica. Aquí tenim en Ferran i la Núria, que s'ho van mirant. I jo la meva. Bueno, un mar com tots els mars, Aquí a Husavik, al sud de les Illes Fèroe. Veieu la Núria avança, tira amb l'esquerra, pilota al pal, pilota al pal. Som a Husavik, avui ens fa bastant vent, i veieu les teulades i l'església. Semblant. S'ha fet perdut. Ja som el mirador del poble de Husavik. Mica de vent, mica de vent. I bueno, aquí estem. Aquí el poble. Tothom anar tirant fotos aquí, Ja on són els altres, oitols. Els tanyars. Veieu aquí? Veieu, família? Això amb la mama sí que li agradaria. Veieu aquí que fot un vent de Déu. Hi ha un edifici municipal que és obert. Avui portem la Carmanyola, portem bocates de truita i veieu. Això és de l'Ajuntament. Aquí tenim galetes de l'Ajuntament. I aquí veieu, pot entrar tothom qui vulgui i farem un pícnic. Veieu els xarells, això sí que també us agradaria. Veieu, hi ha un piano nazi. Avui quan toquem el piano nazi. I portem el nostre pícnic de puta mare. Se'ns guardarem la bossa. Veieu, veure quines truites ha fet la Pili. Bueno, i els altres. Aquests són els altres, Aquests són els altres. Els de Vic. Els de Vic. I aquest és el mestre. Que cada dia, pobret, el tenim negre. Us vaig dir que vindríem a dinar a un lloc que us agradaria i molt autèntic, doncs ja hi som. Has triomfat, Jordi. Ens ha agradat. L'únic que hagués quedat més bé, una bona paella. Una bona paella. L'any que ve, com que hi ha cuina, fotrem una paella. El fred fot un bon vent, un bon fred, Eh? i aquí dintre estem a la Una glòria. conya. Hi ha un piano, no en sabem tocar. Hem fet cafè i hem menjat galetes, Ja el teníem fet. que ja el teníem fet, calent. Aquí algú de la brigada de l'Ajuntament se'n cuida. Això és I els hi treballar. deixem net, igual que... Això sí, com tapa amb I ara tenim una petita sorpresa que anirem Anirem a amb un bar a fer postres, que ara us l'ensenyem. Que ara us ensenyarem. Que també 3 o 4 varietats de pastís. Uiteu. de coco. Els de conya. Hem dinat truita, però uiteu que ens han portat. Joder, que està bo. Això sí que són uns postres. Sí, L'altre són tonteries. I ara una cosa molt important, Hem demanat amb uns catalans a veure si hi havia frarets a l'illa aquella de Miquines i ens han dit que n'hi ha a mils. Ferran, què opines? Si n'hi ha a 100 també està bé? S'ha de comprovar. S'ha de comprovar. Pilar, hem d'anar a comprovar si n'hi ha a mils de frarets. I hem comprat bitllets per anar amb el barco. No està de muerte, tio. Ara això et deien. Els presents. Sí. Tan sols en veig un per tirar-hi una foto i Ja en té prou. A veure, Ferran, quants germans sou vosaltres? Som 7. I tu? Jo sóc el més petit. Tu ets el més petit? Collons, com deuen ser els altres? No, molt més grans. Tu ets el més petit? A casa meva també som 7. Hòstia, també són 7? Hòstia, vau fer el càsting de 7 novias para 7 hermanos? Clar, 7 hermanos i 7 hermanos. I tu ets la petita? Sí. També, No.
No és la petita. Som dues petites. Jo soc Ah. bessona. Oh, collons. Sí, que ma mare, després de 5, bessons. Va parir. I buscava el nen. No, I vinga, nenes. no, perquè... Buscava la bessonada i el Ho veieu perquè han anul·lat avui la sortida en barco perquè cardo un vent de Déu. Som a la capital de les Feroe, Torshavn. Dia de Déu. Mar! Ho enteneu perquè avui dia barco? És entanyar aquell. Per tant, que una ventada no pot i baix. Mireu els canons. Mireu els canons. I desplegues el parapet i et quedes al Bona tarda. Som a la capital de les Feroe, Torshavn. Colló, car d'un vent de Déu. Fot un vent de Déu i ara ens dediquem, volem anar a veure el Parlament d'aquí. Aquesta ciutat té 24.000 habitants. Una mica més gran que Manlleu i Torelló junts, collons de Déu. Va per aquí quina ventarulla. Fa molt vent, I aquí tot plegat plourà i cauran monges, conilles i ganivets de punta. Vinga, bona tarda. A veure què diu dalt, Jordi. Fàcil. Xaltin gastadur. Xaldin gastadut, aquest és Collons, fàcil. turlo pelur. Tot acaba amb ur. Apoteca és farmàcia, això ja ho havia llegit un segon, Uiteu, ja se'n va el ferri. En aquell d'allà que eren dos times, Vai. pots aparcar 2 hores entre les 9 i les 10. Som al casc antic del Torshavn. Bueno, és 4:45 de la tarda i som al centre de la capital. La casa de les balenes, com el seu nom indica, hi ha balenes. Hi ha floretes i hi ha turistes. Només 3 turistes. Uiteu quina guapura, Una cosa extraordinària, Això només n'hi ha 3. Talla. Els sostres d'herba. I uiteu, 2 senyors que no sabem. Where do you come from? Smekata mala ciutat. Hòstia, aquests són de Sauira. Són de... We have Sauira, no? Sauira, amigo. Amigo. Oite. Aquí te presento la niña y la mujer. La línia? La niña y la mujer. Això és el Juan Sebastián Elcano. El que passa que no hi ha en Sebastián. Ni en Cano. Mireu, ara us explicarem el traductor de Google, si poseu vídeo i encareu amb el traductor de Google el vídeo i veureu què diu aquí. Veieu? La tienda del mar, ho veieu com ha traduït? I aquí diu, això budín, som tecnologia pura, tecnologia punta. Bé, som al port de la capital, Torshavn, aquí amb un monument que no sabem pas ben bé què vol dir. El campanar, ens darrere de un campanar, vol dir que no són gaire originals aquesta colla. I aquí, ja vol dir això, aquí hi ha solar, Paul Hansen de Hey Solar, ja està. I aquesta que és la peixatera. A veure on heu vist, el guia amb paraigues i el populatxo que estem mullant. Això és il·legal, Jordi, què tradueix? Què diu aquí? Home, claríssim, diu el Fari actua aquest dissabte a Torshavn amb totes les entrades exaurides. Ho veieu? El Fari, qui el va parir. El Fari. Sign
saranno il tempo alla mai time. Forever on it goes. It's dependent on I know. I can't stop, I wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Rain down on a sunny day. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Jordi, ja pots fer la temporada d'estiu. Ah, vale. Música dels anys 60. Today's gonna be the day that you're gonna tell it back to you. By now, this is somehow realize what you gotta do. I don't believe it's anybody feels the way I do. Like so now. Like the waters on the street, not the fire when the land is out. I'm a kid, selling coffee food, but you'll never get it out of town. I don't believe it's anybody feels the way I do. But she's down. I know the road we had for a while. I want the line I need to find. Because baby, gonna be the one that saves me. And I'm alone. Fes aquesta. Oh my wonder. Cansia. I veus per allà. Bravo. Uiteu, I want to be free. Good day, I want to be free. Bon dia! Fa un vent de Déu. Uiteu, aquí a l'Esferoe, com estem? Aquí hi ha un camp de futbol que juguen a futbol les caravanes. Veieu? Totes són del Madrid, totes són blanques. Allà quina platja més ben parida. I els fotògrafs aquí, anar canviant l'objectiu. Uiteu, uiteu, quina qualitat fotogràfica. On aneu, on aneu? No marxeu, no marxeu, home. Ara aquella pixa. Aquella que pixa. Aquesta, estigues al cas d'aquesta. Què farà aquesta? Uiteu quina llum, L'Esferoe. Aquí si poseu l'angular, hi ha una foto xula amb l'angular. Ara diu que
posem un volar, ara que portem el tele. Hòstia, que mestre. Uiteu, quina llum! Que el sol toca la llum al poble, que el sol toca la llum al poble. Quina llum! Quins nervis! Au! Una foto icònica! Defineix icònica! No sabem. Uiteu on hem arribat. Un poble espectacular. Estem esperant la llum, que no ens acaba d'arribar. Aquí està més cara la llum que la loteria. Oita, que xulo. Ara ens anirem allà amb aquell caminet. Estem investigant a veure què cony hi fan amb aquesta terra. Potser potser estan Fixeu-vos-ho bé, posant-lo a la teulada. Està molt ben posada, molt ben retallada. Uiteu, ens ha vingut la llum. Uiteu, un cotxe vermell, Com es diu aquest poble? Joc. Quin verd? Hosti, que guapo. Pilar, s'han passat amb el contrast, hi han fotut massa verd aquí. Uita. Oh! Els enanitos han pintat molt aquí, Ara... Bona xocolata o no? Bueno, cuiteu, això no sabem si és un safari fotogràfic, Més espesa seria bé, però bueno, és una cosa calenta. no sabem si és un safari fotogràfic o un safari gastronòmic. Exacte. Uiteu, mira, quina vergonya. Quin desastre. Uiteu on arribem. Aquest ens està fent el dinar. Ara li indica quin menú hi ha. Vinga, va. Baixem, que és molt guapo això, És guapíssim, això, veritat. I ara som a dalt, amb unes prets que podríem patinar. Uiteu, un altre paisatge, un altre poble ben xulo. Uiteu que maco. Bueno, estem discutint què és un ristretto. Sí. Per tu, Jordi, què és un ristretto? Un ristretto és un cafè molt curt i molt curtet i molt concentrat. Vale. Entanyà, És un espresso, però curt. la Pilar deia que no sabia què era, no? No tenia ni idea que existia. I uiteu. Això és un ristretto. És de què? Sabeu com l'hem fet? He anat allà amb el tio de la cuina i tu fes un cafè. Me n'he begut la meitat i dic, ja tens un ristretto. I diu, està concentrat, me l'he quedat tot jo i ja està concentrat. És que no confonguem un ristretto amb algú que va restret. No. A veure, Ferran, tu que hi entens amb el tema. Quina era la qüestió d'avui? Vinagre. No, El digital. Digital. què és una cosa digital? Espera. No val això, no val A part d'una això. cosa que vam dir, Amb bits. Tu que és un tio intel·ligent que tu m'has de fer els bits? No. uns i zeros. Uns i zeros, ho veieu? Tu compres un disco digital i t'hi caben 4 uns i 4 zeros i ja és digital. A veure, els tanyars, si m'expliqueu què és el digital. I un zero, això no és digital. I tant, digital, més digital que això. Oita la iaia, ha demanat un ristretto i car de mitja hora que ho té ple. No, ha demanat un americà. Què és allò?
Sí, Un americà. Havia portat una piscina de... I li han posat una Coca-Cola calenta. no sé per què demanen quin cafè vols, si al final, que Tots són iguals. la mateixa tassa i tiren més o menys i ja està. Jo sí, Guiteu. What is your name? Sunny. En Sani. En Sani davant del restaurant Ibáñez. Ibáñez. Ah! Uiteu, una cascada. Mana. Uiteu. Una cascada per variar. Hola. Què foten, eh? Oita, hi ha ànecs aquí. Hola. Cac. Uiteu, aquí cada vegada que parem, un paisatge de collons. Aquest poble és el que hem anat al dematí, no? Ah, no? L'hem fotografiat des de dalt. Ah, vale. Uiteu. Quina meravella. Hòstia, aquí sota no ho veieu pas, sortit el sol. Bueno, hem arribat aquí a un poble d'aquests que no sabem com es diuen. Helduvic. Amb els típics sostres d'aquí. He fet una foto allà a la roba estesa. Sí, és que és maca, ja l'hem fet també. Un poble molt tranquil. Ens ha agradat això de la roba estesa, que la tenen allà. Veieu? Bueno, hi ha tovalloles esteses, no hi ha gaire l'altra mona. Mireu, l'herba creix, eh? Sí. És alta, eh? Ara que farem una màquina d'herba, què surt més a compte? Pujar la màquina aquí dalt o pujar-hi una cabra? Deixar-hi un xai que vagi fent. Ja està, poses un xai i ja està. Uiteu, tot això que veiem aquí, tota l'esferoen és ple. Això que heu vist de les teulades de gespa, arrenquen la gespa i la posen cap avall perquè es vagi assecant i llavors ja en tenen per teulades. Esclar, és així. Vinga, va, tirem avall. Avall, uiteu. Aquí hi ha un embarcadero, Oita, hi ha vida intel·ligent aquí, tu. Bueno, no sabem si és gaire intel·ligent o no. Oye, quin forat que hi ha aquí, tu. Estic ben parit. És una piscina, Estic ben parit. Oita. Uiteu, we're coming. Hem d'anar aquí. Good morning, oita, ja et diuen tots els idiomes, Amb alemany, amb xino, amb espanyol, amb tots els idiomes, amb italià, que has de pagar, quan has de pagar? 200 corones per anar cap aquí aquest camí. Bueno, primer pagarem, va. Hem de començar l'excursió i no sabem obrir la porta. Comencem bé. Catalanes bien de ser. Sort que portem entanyar, que si no sap obrir ni entanyar, malament anem. Ho veieu? Ja ho ha trobat, home. Què t'ha dit? És perquè no Perquè no passin a les ovelles. els xais no escapin. No són pas de veritat aquestes gallines. Són robots. Són humanoides. No, s'haurà de tirar una racleta. Uiteu, que xulo això. Em sembla que anem a parar aquell cim d'allà al final. Aquí darrere en Ferranet. Un ferranet. He trobat un paleta pel camí. Ja és obert? Hosti, mira un paleta. On va, senyor? Ja, un paleta. Què has de fer? Però Paleta. agafi la verda d'aquí terra, sisplau. Molt bé. Ara torni. Corre, que s'acaba el temps. 3, 2, 0. Paleten. Bé, para. Hola, Jordi. Què collons és això que tens?
és una pisonadora, tio. Una pisonadora, eh? Perquè aquest país està tot botarut. Hi ha pits per aquí, pits per allà. He dit pits o pics. I he comprat una pisonadora, però no s'engega. Ah, guaita, hi ha la maneta aquí. Però no va. La mare que va parir que no va. Potser va així. Hosti, com ens deixa, que fins cardarà. Anem. Voleu que us digui una cosa? Caminar és una merda. Però una merda pinxant un palo, eh? Si poguéssim volar seria millor. Clar, perquè caminar... Ja em diràs tu quin benefici traiem de caminar. Salut, me cago en Déu, salut. Ara ens girarem el peu. Diu, des que camino he conegut 3 o 4 osteòpates, 5 o 6 infermeres i 10 traumatòlegs. Això sí que és fer salut. Ara això sí, els paisatges que veus, oita, mare de Déu, oita. No hi ha ningú. Si et quedes a casa no ho veus, això. Clar, els que són a casa no ho veuen. Perquè si no... A veure, Sí. digue'm un finlandès. Aquí, com? En finlandès, em sembla que és finlandès, això. Això és danès. Danès? Sí. Der er loos sten nær keeperkanten. Any de nom rider. Fàcil. Canvia xino, ni deia. Home, el xino... Xino ni idea. Encara és més Amb fàcil. alemany és més ben parit. Der Brecht No, is fes-ho amb l'accent nazi. Fes-ho amb l'accent nazi. Der Brecht. onderstaan. Aunque lebe. Ieder zieklein zijn zij worstig. Het is hier een gang. Vale? Met een woord gekleed. Molt bé. Bitte bevoorzigen zijn geen kinder. Ja, hai. S'acaba amb un ou de xocolata. S'acaba amb un ou kinder. Amb un ou kinder. Sí, s'acaba amb un ou L'ou kinder. kinder no és el sorpresa, no? Sí, és la sorpresa. Sorpresa que et cardes quan caus per aquí, et cardes la sorpresa de collons. Bueno, aquest lletrero ja ens ha espantat. Girem? Home, ara ja... Oiteu, en Ferran. En Ferran, ara anem a veure què està buscant. Què està buscant exactament aquest tio? El penya-segat i que no surti la roca. Oita. Bé, avui farem una excepció i començarem el vídeo del dia amb la vista que hem tingut aquí dalt. Espectacular. Oiteu. Fins aquí baix. Molt bon dia des de Trailanipa, a les Illes Fèroe. Són les 10 del matí, estem a 6 graus i tenim aquí aquests impressionants acantilats de 150 metres d'alçada al litoral de les Illes Fèroe. I ara acabarem de pujar al cim. Avui comencem el vídeo d'aquesta manera, tan original, perquè veieu lo putes que les passem. Oiteu. Quina barbaritat. Aquí hi ha un grup de fotògrafos de la comarca d'Osona que, oiteu, que estan fent fotos als turistes que anem pujant. How do you fast? How do you fast? I don't know. How do you fast? Oita, la Pilar aguanta en Xevi i en Xevi aguanta la Pilar. Jordi, em pensava que el cim volies pujar allà. No, que pujarem allà. Ah. Som al llac penjat de Sorbagur i aquí davant hi ha aquesta muntanyota de 142 metres, que ara no me'n recordo com se diu, i que aquí dalt hi ha un paisatge espectacular. Veieu quin litoral hi tenim aquí. Brutal, És preciós. No fa gota de vent, no fa gota de fred. I que oita, you are a professional photographer? Yeah?
National Geographic, yeah? Okay. Bueno, we start here in the... Serem en català. At the end of the world. Serem en català. I ens podem anar acostant. Això. Ens podem anar acostant. Ens agrada molt, és molt maco. Ja has dit un minut, doncs un minut. Ja està. It's okay. Bueno, això d'aquí baix seria la cascada, que és la sortida del llac, aquest penjat. Veieu? I ara venim d'allà dalt. Veieu, aquí tenim la cascada aquesta, del llac penjat. Molt xula. Veieu? Allà baix de tot hi ha l'aeroport aquí a les Illes Fèroe. I ara tenim aquest avió que igual va aterrar. Però veig que hi va molt de dret. Ja. Ara farà un giro. Ah, ja la veig, que no la veia. Ara. Sabeu que giri allà amb l'avió. Ja ho veia girat, ja. Veieu, ja l'aplaudiran, Bé. Ara! Oh! Ei, que es carda a baix. Ara frena. Bueno, hem acabat l'excursió i aquí tenim l'última foto d'aquest magnífic paratge. Exacte. Veieu, aquí hi ha l'excursió que hem fet. Vosaltres heu pujat aquí, Hem pujat aquí, heu baixat, hem baixat, i llavors heu vingut cap aquí hem a la anat aquí al cascada. punt de vista de la I cascada. nosaltres, amb en Ferran i la Núria, hem fet aquest camí d'aquí. La Núria i jo hem pujat fins aquí. Veieu aquí. Veieu aquí quins plats que es foten aquests catalans. Veieu, diu que no mengem bé. Veieu com arrenca. Com arrenca l'avió. Aquí hi ha un helicòpter a la pista. Que són animals. Veieu l'helicòpter també? Va, xaval, arrenca. Adéu, fins a París. Com ho saps? Veieu? Ho veieu com és segur amb avió? Veieu? Veieu que ben parit. Surbigur, no sé com collons es diu. Aquesta illa és molt ben parida. Penseu que aquesta illa després... Veieu, ja passa el barco de 3:45 cap a Miquines. Aquest és el que farem demà a migdia, que ens portarà a la illa dels Faralets, que deu quedar per aquí darrere. Bueno, un túnel una mica estret. I aquí, com que nosaltres anem de pujada, Sí, els que es paren sempre són ells, els que baixen, que van de baixada. Si t'hi fixes, els llocs per parar són a l'esquerra, ho veus? Ah, vale. Perquè són els que van de baixada i són els que han de parar. No. Que no és pas Miquines, això, Jordi? O sí? Ho veig molt gros. No. Crec que no. Crec que no. Ara ho mirarem quan arribem. No és Miquines, no. Jo crec que Miquines és més lluny, Sí, perquè si hi ha una hora de barco... Sí. Veieu, ara passeja per aquí davant el sopar. Que divertit és. Veieu, aquí a la canalla porten quads. Com que no saben què fer, la mare va, agafa el quad. I vés a recollir els xais. I porta la nena, que és la nena aquí. Tira per allà. Tira per allà. Aquest ja el sabia. Què li diu aquest segal? Diu, va, Segal, tira, se m'estàs tu.
aquell com grava allà. Va parir, és ben jove aquest nano, Sí que jove, sí. Uiteu quines vaques tan peludes. Això no és pas un gos, Sí que és un gos, sí. No és una vaca també. Vaca! Va parir. Hi ha una altra? Ja la veig, i tal. Va parir quines vaques. I tu com juguen aquestes dues? Molt bé. Aquí tenim la cascada de Düsseldorf, que és el nostre objectiu d'avui. Caga't a l'orito, amb la boira allà dalt. I aquí una mica més a l'esquerra tenim quin és el nostre objectiu de demà. Agafarem un vaixell i cap allà. Bé, hem arribat al lloc potser més emblemàtic de les Illes Fèroe. El salt de Mulafusur i el poble de Gassadalur. Escolta, Jordi, això ja ho he dit jo, Hosti, si tens raó, bueno, podem tornar a dir, perquè això podem dir que és brutal. Bé, ja hem donat la volta al poble, la carretera que arriba, i veieu allà dalt, hi ha el túnel que travessa tota aquesta muntanya, que ara tornem per aquí. Llavors. Déu, que guapos. Bé, aquest matí hem tornat a la cascada de Mulafusur i veieu quina sorpresa hem tingut. Veieu, som a Mulafusur i aquest matí hem tingut la sorpresa de trobar-nos una colònia de frarets. Veieu que són macos. Veieu, som a la cascada de Mulafusur i hem trobat una colònia de frarets. Som a les Illes Fèroe. Veieu que xulo. Veieu. Som a les Illes Fèroe i avui hem trobat una colònia de frarets.
Veieu quin balcó que tenen. Ja el tinc en vídeo. Entre tots. Voleu estudiar... Veieu, els franets. Bueno, després de veure una colònia de fralets aquí a la illa principal, diguem, ens disposem a anar, n'hem vist una colònia, n'hem vist 83, i ara anem a una illa, amb aquest vaixell, que ens han dit que n'hi ha a mils. A mils! Bueno, ja li foto milions. Milions de fralets, i ens esperen tots. Hi ha una cua aquí darrere, encara és petita. He d'anar que si dintre, que si fora... Mentre tu eres al lavabo... No, a baix ja dintre, Mentre tu eres al lavabo discutíem, Xevi. Miquel, aquest és el poble que vam anar ahir a la tarda, Gassa d'Alur, la cascada aquella que vam fer, i hem trobat els fralets aquí a la vora aquesta cascada, els fralets d'aquest matí. I ara, ja estem arribant a Miquines, cap allà no hi ha més fralets. I és la illa que n'hi ha més. Sembla que arribem a la illa del 007. Estem arribant a la illa de Miquines, bueno, ja ho és això. Està plena de fralets, en veurem molts avui. Està ple, I ara anirem a aparcar en un port que hi ha per aquí amagat. A veure. We stay in the ships of Miquines. De xips. The ships. Les patates de Miquines. Yes. Jo t'ho tradueixo. And you are welcome. I tu, benvinguda. And I send my hand. And Això no ho he entès. and say my hand. And I work in the factory of the caps. But now we stay in the holidays on ice. I don't know. I don't know. I tampoco. Here stay with the teacher. El sèrio d'aquell és el teacher. Teacher! Aquí el teacher. És en anglès, aquesta. You are welcome. Oh, it's beautiful, eh? This is beautiful. Beautiful too también. Yeah. YouTube. YouTube. Yes, YouTube. United States. What's up? Yes. This is one. YouTube i you Instagram. Your Instagram. Goodbye. Goodbye. Now we start from the sky. We are on Sufada sky. We have one Sufada sky.
arribat a l'illa de Miquines i ja podeu veure el barco que ens ha portat. Fem aquesta pujada i ara aquí dalt trobarem el guia que ens portarà al lloc. Aquí ja tenim Antanyà fent una foto. La primera casa del poble, fa 200 anys. Veus? Fa 200 anys que van fer aquella casa, vale. I ara baixem, aquí al poble de, deu ser la capital, no? Només n'hi ha un poble. La capital i la comarca i la comarcal també. I sembla que pujarem per allà dalt, veieu? Allà dalt hi ha un caminet que hi ha gent. Veieu com pugen. La pujada. Caminar és una merda. Repiten conmigo. Ai, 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 ai. Singing, no crying. Les penes. Estem pujant una pujada que té la marinera, Aquí amb la iaia. No, sense pals. I allà hi som a dalt. I ara aquí tindrem desenes de milions de frenets. Els estem veient que volen, Si veieu per aquí darrere, tot això que volen són frenets. Perquè tenen un vol molt característic, ja veureu. Volen molt de pressa. Veieu-los. Veieu-los. Que macos que estan. Som a l'illa de Miquines. Som a l'illa de Miquines. Que ara mateix està plena de frenets. No vas, jo sé. Aquí hem de fer un vídeo, tio. I sí, hem de fer un vídeo aquí, home. I el fem. Aquí estaria bé, Jordi, amb aquests frenets. Vinga, va. Ara farem un vídeo professional. Som a l'illa de Miquines. Bueno, jo també em quedo aquí, perquè jo el far ja el tinc. Em quedo a fer frenets. Veieu-los. Uah, tio. Els tenim aquí a tocar, Veieu-los que macos. Preciós. Estan acostumats a veure gent, sembla. Veieu quines vistes. Ens deixaran arribar fins a aquell mirador d'allà i allà al fons hi ha el far, que ara mateix amb la boira no es veu. Aquí hi ha menys frenets que allà al principi. Anem veient que van volant. Vinga, va. Acabem d'arribar. Mira, aquí dalt hi ha un xai. Aquí no hem pas pujat a veure xais, aquí. Vinga, va. Que ja m'esperen. Anar fent frenets. Són d'aquests que es van aixecant. Volen molt de pressa, Molt de pressa volen. Que guapo això, uah. Que guapo. Que guapos. Estem baixant, una mica de vent. Com no ens volen exagerar dient-nos que n'hi havia amics. N'hi ha tot arreu, tot arreu n'hi ha. Ve ara Ferran tira avall i el grup fa una mica de volta, passem per aquí dalt la muntanya i gran ben veurem aquesta frenets.
Ja estem tornant al poble, després de fer una volta ben maca. La penjarem a Wikiloc, la illa de Miquines. I ara ens fotrem un plat d'espaguetis que ja veuràs. Uiteu, ara tothom riu. N'hi ha un que es quedarà amb espagueti Nàpoli, Foten molt bona pinta, eh? amb una Foroia Beer, i aguiteu on som. I per sopar ens cardarem un salmó que hem comprat, que caga te l'orito. Aguiteu, ja marxem, això es mou una mica molt. I aguiteu les gavines que hi ha allà dalt, penjades tot allò blanc. És brutal. Estem marxant de Miquines amb el millor dia que hem tingut. Avui, que és l'últim dia, veieu aquella pedra que hem vist tantes vegades de lluny? La veiem de la vora. Passarem per davant, Jo que és ben parit, això. I tu, Núria? Un de petit. Aquest més petit? Això sí que són salmons. El més són hòsties, Només són hòsties. Truita. Quan pesa cada tall, Jordi? Estic unes peces més... Bueno, l'última nit anirem una altra vegada a veure si veiem alguna cosa de la posta de sol, que per ara ho tenim ben amagat. Anem a darrere aquella muntanya d'allà, a la dreta d'aquesta muntanya d'aquí. Tornat a fer la posta de sol, i avui també tenim aquella banda de núvols que ens tapa. Bueno, hasta aquí. Quan arriba allà on tocava la muntanya, travessa. Molt bon dia des de les Illes Fèroe. Estem a 0 graus, no fa ni fred ni calor. Uiteu quina llum. Maco, maco. Avui abandonem la illa. Oite'ls va, els de Vic, com estan pujant a l'avió. Uiteu, com pugen a l'avió. Adeu, adeu, Fèroe. Això d'anar amb en Jordi Cabanes és una merda, perquè, guaita, som els últims. La fila 29, l'última, Sí, però pensa que els últimos seran los primeros, Ah, jo sí, Vinga, va, despeguem. El llac penjat, Això és el llac penjat, aquí sota, sí. Aquí a l'esquerra és on vam anar l'altre dia. Ara es veuran aquells penya-segats que vam anar l'altre dia. Aquí. I el llac penjat. Aquí a l'esquerra del llac és on vam anar. Guapo, guapo,
Ara ja som a París, veieu? Ara ens gira, hosti, noi. Es veu n'Olió, la Torre Eiffel? Anem a buscar la Torre Eiffel i no hi ha pas collons. El millor que tots a París és Rio de Janeiro. Ens sembla que la veiem, la Torre Eiffel. Ens sembla que la veiem i prou. Semblaria que sí que és allò, Ja estem baixant a París. A punt tocarem terra, són 3:15. Cuiteu, acabem de aterrar, no sóc l'últim de la fila. A l'última fila, a la dreta. Vull dir que en tenim aquí per 14 hores. Som els encarregats de la porta d'emergència, Ens han dit que si hi ha qualsevol tipus d'emergència, aquesta senyora brasilera diu que obrirà la porta, O sigui que ja ho sabeu.